Speeds of Respect és un projecte d'Álvaro Prades que empra diversos mecanismes de realitat virtual per millorar situacions d'assetjament escolar, bullying, violència de gènere i altres situacions de discriminació. Gràcies a la realitat virtual, el que volíem aconseguir és que fossin molt més impactants, poder arribar molt més enllà, és a dir, amb 10 ulleres podem arribar a 1.000 nens, però també a la realitat virtual es permet viure experiències d'una forma segura. La secretària general de la Welcome Talent Society i membre del jurat, Rosa Luiz Convalia, entregà el guardó i en destacar la importància de treballar en temes sensibles com aquests a través de la realitat virtual en l'àmbit de l'ensenyament. La realitat virtual ens pot ajudar en aquesta pandèmia del segle XXI, que ja no serà, esperem, el Covid, sinó que, segons l'OMS, és la salut mental, doncs, és aportar una solució realment molt escalable i que ens permeteixi també arribar quan a més gent millor. Es tracta d'una solució que permet treballar en l'educació, en els valors i en el respecte interpersonal, a través de la simulació de situacions amb realitat virtual. Speeds of Respect és el guanyador del Premi Talent Cambra en l'àmbit d'educació.